Avui mos han vingut a preguntar-li a un expert per què el número 1 de Compromís d'Alacant no xerra en valencià mai. És que no diu ni xut, ni mut, ni carabassut. Com és possible? Esto què és? Esto per què passa? Pues veuràs. La primera cosa és que no cal focalitzar la qüestió en aquest personatge en concret, que podria dir-se Rafa Mas o pot dir-se Rafa Cagalló. Això no ens importa. El que ens importa és que al nostre país tenim un partit que se suposa que és nacionalista o que enganya la gent fent veure que és nacionalista i resulta que la seva política consisteix en que a la ciutat segona més gran, perquè no ens oblidem que Alacant és la segona ciutat més gran del País Valencià, tenen de número 1 a un senyor que no xerra en valencià mai. Per què? Per què? Per què pot estar? Doncs veuràs. Resulta que ells, els capitostes del partit, es pensen que en el gest de tenir una persona que xerra sempre en castellà estan donant una imatge positiva per a possibles votants. Votants que consideren que és un gest que demostra una mentalitat oberta i no sé quines merdes més i punyetes més que s'han pensat. I estan molt enganyats, però molt. Aconsegueixen una cosa molt diferent. Això, això és el que vosaltres, els científics, anomeneu com a llenguatge no escrit, llenguatge no verbal. No? És quan en una acció s'està donant a entendre... Exacte. És l'educació franquista de tota la vida. El rerefons és que xerrar en valencià és mal educat i ells volen demostrar que no són mal educats i que els poden votar els votants que senten la cope, els pandorgos que els ixen faves per tot el cas només de sentir el valencià, i tota aquesta gentola. Això és el que volen dir. O sigui que veges si la cansalà és de pollastre. Bé, a veure si ho puc traure en clarícia, perquè és que això és pa cagar-se i no torcar-se. Esta gent de Compromís envien a la societat el missatge de que xerrar en valencià seria roïn i que xerrar en castellà és molt enrotllat. I aleshores, d'aquesta manera, aconsegueixen el contrari, que la gent es pensa que xerrar en valencià és maleducat, que s'ha de xerrar en castellà en Alacant. Sobretot, no m'oblidem que estem xerrant d'Alacant. Al partit de Fireta, de Compromís, li passen diverses coses. Una és que Compromís són valencianistes en Alcoi i castellanistes en Alacant. És molt fàcil ser valencianista a Cocentaina. Lo difícil, ser valencianista a Alacant. Alacant. Això és lo difícil, ser valencianista a Alacant. I on fa falta que xerren valencià és Alacant. Aleshores, com està la cosa? Com està l'assumpte? Què és Compromís? Compromís és part del problema. Això és part del problema. I tenim un problema ben gros.